Mira quina caixa hem arribat aquí. Mira, ara l'obrirem i veurem què hi ha aquí dintre. Vale? Doncs vinga, va, mans a l'obra. Bueno, agafarem un cúter, poquet vigilant, obrirem i encara no l'he obert. L'estic obrint aquí amb vosaltres perquè no sé què hi ha aquí dintre. Aviam, no tallem res aquí ara. Aviam. Què comencem traient aquí? Por pan. Què és això? Un coixí. Va ben embalat això, ben protegit aquí. I mira, ara comencem aquí instruccions i més instruccions i vosaltres preguntareu què és això? Aquesta màquina, això és una màquina de control numèric, però petita, per tenir-la a casa, per fer coses petites amb diferents tipus de material que tenim aquí i podem fer cosetes, unes manualitats ben xules. I ara ens han enviat aquesta gent del Genmitsu, ens han enviat aquesta màquina, aquesta CNC, aquesta màquina de control numèric. L'obrirem a veure què tal, què és el que va aquí dintre i la posarem en marxa. Hosti, això què? No sé pas si ho trauré jo sol aquí. Mira, a veure, aquí tenim la tapa aquesta de la màquina, aquesta aquí, llavors es van aquestes coses, que suposo que no sé què deu ser això. Van a veure si puc i a veure si aconsegueixo treure-la de la caixa. Aviam, aquí, això sembla que tira. Mira. I això que no sé què deu ser, un motor, sembla aquí. Mira, ui, què és això? Això deu ser per l'aspiradora, suposo, aquí. Porta uns imants aquí petits, aquí, i això, s'enganxa, aquí, per treure la pols. I ara així, a poc, aquí, guaita-la, com pesa, mare meva. Ja no hi ha res més aquí. Veus, aquesta màquina, la Genmitsu Kubico. Mira-la, quina maquineta ens ha arribat més xula, tu. Què farem amb això, amb aquesta maquineta? Bueno, ja ho tenim això aquí obert, tot aquí ben protegit, que no es faci malbé res, Aquí va això, com unes broques, sembla com unes broques petites. Ui, doncs n'hi van unes quantes, guaita. Mira, us ensenyo una miqueta les broques, bueno, això que va aquí, aquesta caixeta, I van aquestes broquetes. Això entenc que és com una guia, diríem, per quan hi ha les broques. I aquí inclús et diu per quin material és ideal. Aquesta broca doncs, és ideal per aquest tipus de material. La provarem a veure què tal, a veure com va aquesta màquina. Farem un altre vídeo explicant el funcionament d'aquesta màquina, a veure què és el que he après, el que puc fer jo amb aquesta maquineta. Us vull comentar el que són els materials aquests. Això ho hem comprat per fer aquestes proves amb la màquina i tal. Hem comprat aquesta placa de metacrilat aquí, transparent. Una fusta de DM també. I llavors aquest, el contraxapat aquest aquí també. També això és fort i pesa poc. Aquesta placa petita d'alumini ho gravarem per fer uns noms aquí per la bústia. Ara deixeu-me que tot això ho posi una miqueta puesto. Llavors farem un altre vídeo i us explicaré. Doncs vinga, va. Adéu!